benvingudes. Jo sóc en Joan, avui tenim una ruta peculiar. Quan algú va fer un país compra una experiència de Coolruta, el que està comprant és una descoberta de la ciutat a fons, perquè són visites pensades pel qui ja coneix la ciutat de Barcelona. Aquest és un dels punts més fotogènics actualment a l'Instagram. És aquest petó de Joan Fontcoberta, aquesta obra que la van fer a partir dels petits mosaics. La veritat és que ens ho estem passant molt bé. El Joan és un guia que ho ha fet perfecte. Ho recomanem moltíssim. Hola, bon dia, benvingudes. Som un negoci petitet, familiar, de barri, de tradicional català, de família de botiguer. Trobarà molt bons ibèrics, portats directament des del productor, sense intermediaris, i després bona teca. I la veritat és que, superbo, realment ibèric, que costa de trobar moltes vegades. Jo diria que el que més m'ha sorprès i m'ha agradat ha sigut el local. No ens l'esperàvem que fos tan familiar.